social. Un projecte que té per objectiu construir entre totes una societat lliure de tota relació jeràrquica i de dominació, on podem decidir lliurement sobre els nostres cossos, les nostres vides i sexualitats, on podem ser dones i homes lliures en uns països lliures, on la vida sigui el centre de la societat i no els mercats. Seguirem lluitant per la repartició real dels temps, els treballs i la riquesa. Per una societat on cap persona sigui legal i els pobles i les persones puguem decidir lliurement el nostre futur. La revolució serà feminista o no serà? Per nosaltres cada dia és 8 de març. Per això